Jaume era un nen molt capritxós. Des de feia setmanes no parava de demanar regals i joguines perquè sabia que s'acostava el Nadal. Els seus pares intentaven explicar-li que en el sac d'en Pare Noel no hi cabia tot, perquè també havia de portar joguets a la resta de nens de tot el món. Va arribar el Nadal i tota la família es va reunir per celebrar aquell gran dia junts. En Jaume no va tenir temps de saludar-los, perquè es va passar tot el matí obrint els regals. Els seus pares havien escrit al Pare Noel demanant-li que li portessin a en Jaume tot el que havia demanat per donar-li una lliçó. I així, mentre els seus cosins jugaven i reien, en Jaume desembolicava els paquets. Al principi era divertit, però quan ja va passar una estona, la tristesa va aparèixer. Tenia més joguets que mai, però havia sigut el pitjor Nadal de la seva vida. Allà al fons, podia sentir a la seva família riure mentre explicaven anècdotes. I ell s'ho estava perdent tot. En Jaume, llavors, va entendre que l'important del Nadal no són les joguines, sinó poder gaudir de la família.